bé, n'hagués estat difícil, la gent està acostumada a unes coses i nosaltres en fem unes de molt diferents. En fi, sempre has de patir pel que et deixi la gent al darrere, siguin a l'Odet, als Oscars o al Toni Soler. I bueno, em sento aquí molt rebotat. Deuen haver despenjat el telèfon des d'algun altre d'allà on sis. Parlem de la tele, perquè també ets guionista del Polònia i del Cracòvia. És gaire difícil escriure gags sobre el Madrid, tenint en compte que ja costa de superar en ridiculès els propis jugadors madridistes? Sí, és veritat, això és veritat, El que passa és que, clar, arriba un punt que has de crear tu personatges paral·lels. O sigui, que Guti és un personatge tan extrem que la seva paròdia ha d'anar per un altre camí. I això l'actor ja ho sap i intenta fer-lo tan extrem com puguem. Que nosaltres després ajudem posant-li pezoneres i plomes, doncs sí. N'ets conscient que has fet que sentim un apreci i un carinyo pel Guti que d'altra banda no haguéssim sentit i que això és perillós? És veritat, és perillós, però heu de saber diferenciar la realitat de la ficció i que l'autèntic Guti és un fill de Satanàs i la nostra imitació és a veure, la que fa el Xavi Serrano és un personatge entranyable. I ens pots recordar algun gag que hagis escrit tu sobre... Algun gag que hagis escrit? El pitjor. El que el tinguis més mania i et faig més ràbia haver-lo escrit. Hosti, no fotis. Mira, em fa molta ràbia... No, ràbia no. Els gags són com fills. A més, els escrius ja no els has de mantenir ni els has de donar diners mai més. Vull dir, el temps et fa molta il·lusió veure'l i després te n'oblides. No sé, últimament m'ha fet gràcia, bueno, perquè va haver-hi una mica de moviment, aquell de la redacció de l'As, que sortien en Tomàs Roncero i en Relaño fent el Monger. Aquell em va fer il·lusió perquè, bueno, tenia moltes ganes de fer un gag de Tomàs Roncero, tot i que després et mesures, perquè saps que hi ha nens mirant-te a aquella hora, és un programa que agrada molt a la mainada i això sempre et coarta una mica, no? Però si no hagués sigut sagnant. Clar, després quan vaig veure el burro del Roncero mirant-se allà i rient i per dintre pensant qui és el fill de puta que ha escrit això, doncs clar, realment et sents una mica realitzat. I que vagi després d'una entrevista al cap de l'oposició, al president de la Generalitat o algú d'aquests, què et sembla? Que no m'agrada que vagi tard al programa, no m'agrada que vagi tard i menys per parlar amb aquesta colla de farsants, no? Però bé, la tele és sobirana i sap el que s'ha de fer. També, anteriorment, eres guionista de Buenafuente. En una època on va succeir possiblement el hit televisiu més important de la història, com és el Chiqui Chiqui. Tu ets un dels coautors del Chiqui Chiqui. Et penedeixes d'haver comès aquest crim? No, mai de la vida. Va ser una cosa feta amb premeditació i alevosia i érem conscients de que estàvem a punt d'armar un pollo terrible. Ara que després passés tot el de Neurovisió i tot això ja se'ns va escapar de les mans. Però que érem conscients de que estàvem fent una cosa i teníem el poder de la televisió per promocionar una gilipollada com aquella. Això ens feia molta il·lusió i vaja, tots estàvem convençuts de que tiraria endavant. I tinc una novetat respecte a això, que sereu els primers en saber-ho. Ostres! Primícia. Hosti, hi ha una primícia que us encantarà. Us encantarà. Em van enviar una foto l'altre dia d'un parc d'atraccions de no sé on i efectivament ja l'atracció del Chiqui Chiqui ja és aquí. Ostres, és com un aplaudiment. Vale. És com una espècie de saltamontes amb chiquiliquatres, amb la guitarra, i tu t'asseus a dintre. I crec que... Que és una atracció de por, no? Hauria de ser de por, i a més es diu el Chiqui Chiqui amb Q per evadir responsabilitat legal, em sembla. És una cosa així bizarra, no? Bé, no sé, vaig veure les fotos i ja us les enviaré, perquè us juro jo que hi ha una nena que té una cara de por allà dintre. També de la teva època a Buenafuente, recordo un gag que sorties i et deien El Pipo. Ah, sí. Bueno, a què ve aquest sobrenom? Eren aquelles coses d'en Berto, de 5 segons abans de començar, d'entrar al directe, tenia alguna idea brillant de ostres, faré veure que... Bueno, crec que era perquè feia la presentació de la seva nova careta, que durava 30 segons i feia entrar uns amics seus. I com que jo sempre estava per allà amb ell fent el zángano, doncs res, va entrar i ell mateix es va inventar els noms allà mateix. Va dir el Pipo com podia haver dit el Cigaleta, vull dir que qualsevol cosa. Bé, en tot cas, maco el jersei amb taronja. Sí, l'he trobat, per cert, l'he trobat. Perfecte. El tenia per casa, em va gran, em va enorme encara, o sigui, no, em anirà bé sempre, em sembla. Tornant al tema del Chiqui Chiqui, perquè em fan aquí gestos,
el tema de les GAE, què? Una bona tajada, no? Allà... Sí, però podia haver sigut més, Podia haver sigut... Sempre hi ha algú... Quan estàs en aquest negoci descobreixes que hi ha gent que per no fer res es queda el 70% dels beneficis. En aquest cas va ser la distribuïdora o la discogràfica, digue-li com, i els pobres autors ens vam haver de conformar amb el 8% dels beneficis a repartir entre 14 persones, o sigui que ja pots imaginar que no es va fer ric ningú allà excepte l'amo de la discogràfica. Què és? No ho recordo perquè no era reconegut, no era blanco i negre ni res d'això, però és una agència que no recordo com ho diu, que crec que també tenia els drets de les cançons de Sònia i Selena, o sigui que deu ser multimilionari. Han de ser molt bons, aquests. Un tio riquíssim. El més gran d'Espanya, O sigui, home, aquest tio deu anar amb un Ferrari tirant gallines a l'aire i disparant trets tot el dia, de pura felicitat. Home, evidentment. Sí. I també, tu trobes a faltar a l'hora d'escriure gags la figura política d'Àngel Acebes? Sí, era excel·lent. Àngel Acebes era excel·lent i es troba molt a faltar. Bé, era un tio que deia grans barbaritats, impulsat pel moment que va viure, no? Li va tocar donar la cara i defensar unes absurditats que això és glòria pel guionista. Glòria ja pel guionista real d'ell, no per nosaltres. O sigui, imagina't, si el real s'ho passava bé, el fals que érem nosaltres, clar, per arribar a dir aquelles bajanades que deia ell, doncs costava una mica i havíem de dir-les de molt grosses. Però bueno, sempre n'hi ha... Quan hi ha un personatge d'aquests que desapareix, torna a sortir un altre millor encara, O sigui, que no patiu, que polítics xiflats sempre n'hi ha. I què ha de fer un xaval com ara nosaltres si mai vol arribar a convertir-se en guionista del Cracòvia o del Polònia o sortir una ràdio així en plan gran? Doncs no ho sé, jo crec que jo també vaig començar una ràdio petita i penseu que les ràdios grans a tothom se li acaben els talents i la gent per treballar, i gent que treballi per 1.000 euros al mes no existeix, i allà entrem nosaltres, els guionistes xiflats que estem disposats a fer-ho per colar les nostres tonteries. Llavors, passar d'una ràdio petita a una gran és relativament fàcil, i d'una ràdio gran a la tele ja és qüestió d'un any de paciència i de picar pedra. O sigui que no patiu, que si persevereu ho aconseguireu. I ara hauria de sonar una musiqueta de trompetes aquí darrere, però bueno... Sí, la teníem preparada. Estava a punt, Jair. Sí. Que aquí és una ràdio petita, però estem preparats. Sí senyor, ja m'ho ha semblat. Molt bé. Et queda algun punt al carnet de conduir o segueixes amb l'últim aquell... No, sí, es veu que me'n queda algun encara. Com a mínim un, si no podria seguir circulant. O sigui, no he tornat a mirar perquè em fa una mica de por, però sí, alguna em queda. Bueno, recordem, al teu blog anaves penjant cada cop que trien punts. Sí. Vaig tenir uns quants radars que no vaig detectar temps em van putejar sobre manera. Bueno. Per últim, l'Arnau et voldria proposar uns reptes. Sí. Mira, hem pensat uns reptes per tu, però només n'has d'escollir un. Vale. El primer repte que et llancem és que diguis a la segona hora que avui m'entrevisten els fills de puta del Saler de Matadepera Ràdio. Perfecte. Et sembla bé aquest repte? Em sembla perfecte, em sembla molt fàcil, pensava una cosa més grossa. Llavors, l'altre repte que havíem pensat era que incloïssis la paraula Saler, el Cracòvia o el Polònia. Saler, vale. Si pot ser el Polònia d'aquest dijous o el Cracòvia d'aquest dilluns, ja, per no veure-ho d'aquí 2 anys. Clar, és veritat. Breument. Sí, Saler, vale. Estigueu atents. Estarem atents, tranquil que ho estarem. Sí. I per última, Àlex, si pots posar-ho a punt, que diguis una frase mítica d'aquest programa que va dir un col·laborador nostre que últimament ja no li veiem gaire el pèl perquè està, diguem-ne... Sí, està el fisioterapeuta. Sí. És una frase que va dir en canadenc que la fem servir per tot en aquest programa quan hem de comptar amb testimonis externs, que és aquesta. He takes the flight and then he does not decide what to do until he comes down. Que diguis això a la segona hora, és he takes the flight, i llavors l'altre no cal. He takes the flight. He takes the flight. Perfecte. Mica, perfecte. Ho intentaré. Bueno, doncs, aquí, Arnau, m'estàs apuntant. Això és ràdio, mola, perquè pots dir-te coses amb els altres apuntant, vull dir... Sí, home, això és la màgia. És perfecte. Cançó de... Jo, Jair, t'he de dir que estic una mica enfadat amb tu, Per què? Perquè, bueno, vaig venir a la teva signatura de llibres i et vaig fer 2 amenaces, segons tu, eren peticions, i em vas complir una, però l'altra crec que te'n vas oblidar. És veritat.
veritat. Crec que era parlar d'alguna bèstia parda. Exacte. Hosti, noi, doncs estic en ello, Estic en ello, realment, però sí. És que estava fent una recopilació i clar. Però bueno, que no hi ha pressa, tranquil. Vale. I em vas dir que el tenies a la llista, així que... Sí. I tant. Per últim, ens podries fer una cançó així del Saler, com vas fer el Chiqui, un Chiqui Saler o alguna cosa així? Ui, això ja penseu que això depèn de la inspiració ja i no estic preparat, no estic preparat per aquestes coses. Després, en la teva maduresa ja... Ja, exacte, a la nit ja pensaré. Amb 2 minuts ens sobra. Val, 2 minuts de pensar i ja està, Perfecte, doncs ja està, ja et doneu per fet. Li envies el mail al Jordi. Exacte. Doncs moltes gràcies, Jair, per haver passat avui pel Saler. Guillem, si parles davant del micròfon et sentirem? Sí. És una cosa que té la ràdio. Sí. És que has començat a parlar lluny, però estàs una mica apartat i... Bueno, doncs això, que moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I bueno, que com vulguis estàs convidat a venir aquí i si fas alguna presentació del llibre per aquí a la vora, Matadepera, Terrassa, Sabadell, Castellà, Sant Llorenç, Talamanca, doncs... Perfecte. Avisa'ns. Vindrem amb el micro de carrer. Perfecte, parlem, d'acord. Vinga, moltes gràcies. Que vagi bé. Vinga, adéu. Cuida't.